El Baix es prepara per viure un cap de setmana marcat pel Teatre de Titelles. Arriba una nova edició del Festival Internacional Guant, que porta a la capital de l'Alt Camp diverses propostes, enguany mitja dotzena, vinculades al Teatre d'Objectes i al món de les titelles. L'estrena oficial de la 13a edició del festival serà aquest divendres a la tarda, però abans, els escolars de la comarca ja han pogut tenir un primer tast del festival, amb la presentació de l'espectacle Draps, de la companyia Guilla Teatre. Una proposta que ha de permetre apropar el públic escolar a aquesta disciplina escènica, sense oblidar, però, que el públic potencial del festival abraça una forquilla més àmplia. Jo penso que el tòpic de que és per un públic infantil, primera que ja s'ha guanyat un esgró molt alt, que ara ja, més, ja en diem públic familiar. Això vol dir que els espectacles, si més no les companyies, ja s'han d'esforçar i mirar per fer espectacles familiars, val? Ja ho diu la paraula, no cal dir més, no? I també portar espectacles, evidentment, per adults, també ajuda a que l'espectador digui, bueno, és que també hi ha titelles per adults. És veritat que hi ha menys mercat, perquè no ens hem d'enganyar, però n'hi ha, i de molta qualitat i de molt nivell. Pot ser el cas d'un dels espectacles estrella programats enguany. Per primer cop surt del Teatre de Palerm l'Òpera del Pupi amb una proposta escènica considerada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Serà divendres a la nit, coincidint amb una primera jornada del festival que encetarà la companyia Estenedor Teatre amb el col·leccionista de Pós a 6:45 de la tarda i que comptarà també amb un taller de titelles i la participació d'alumnes del Narcís Oller, que tornen a portar un espectacle al festival. El Guant es tancarà diumenge a la tarda.